La Terra Alta ha impulsat dues noves instal·lacions fotovoltaiques a Bot i a Vilalba dels Arcs, amb una potència cadascuna de 20 kW. En el cas de Vilalba s'han col·locat panells solars a la zona esportiva i a Bot s'ha usat la cobertura del pavelló. Allà hi tenim en Joaquim Domingo. Joaquim, quina serà la producció anual estimada per l'autoconsum elèctric? Explica'ns. Bona tarda. S'estima que serà d'uns 70.000 quilowatts anuals compartits entre els dos municipis. I ens trobem aquí al municipi de Bot, que és un d'aquests municipis on s'ha actuat, on s'actuarà també juntament amb Vilalba dels Arcs, i parlem amb el president del Consell Comarcal de la Terra Alta, Lluís Agut. Bona tarda. Si us plau, expliqui'ns aquesta actuació d'aquestes plaques fotovoltaiques que faran això, no? Aquest abastiment d'autoconsum elèctric en aquests dos municipis. Primerament, quin és l'objectiu i per què està motivat? Hola, bona tarda. Bueno, l'objectiu és mirar de fer un estalvi energètic a cada municipi. Jo puc parlar molt de Bot perquè és un dels convenis que vaig firmar allò en la que hi havia l'antiga presidenta, l'antic govern que hi havia al Consell Comarcal abans d'entrar allò. Llavors aquí el que es tracta és d'abastir a tot el que és aquesta zona esportiva, que tenim el pàdel, tenim el frontón, tenim el bar, tenim la piscina, tenim el vol esportiu, i a l'estiu hi ha un gasto de llum molt important, però què volem? Que ara a l'hivern aquesta llum repercutisca a la llum pública, a la llum de les faroles del poble. Per què? Perquè, clar, entre que hem canviat totes les bombetes, que són totes ara de LEDs, i traurem llum del solar als carrers, doncs, bueno, això serà un estalvi molt important aquí al poble de Bot. Suposo que Vilalba farà el mateix, també va a la zona esportiva, i suposo que la intenció de Vilalba no la tinc tan segura com la de Bot, perquè això sí que és el que vam signar nosaltres quan jo estava governant aquí al poble, però Vilalba farà el mateix. I mica en mica també entenem que la comarca, com que aposta, no, per aquesta sostenibilitat energètica, s'anirà estenent als diferents municipis i sobretot aquests pobles petits que té la comarca. Sí, a veure, clar, en principi a curt llarg termini, a mesura que vagin sortint des del reto demogràfic, vagin sortint este confinançament de fons europeus com arriba per a fer aquesta classe d'actuacions als pobles, el Consell Comarcal anirem parlant amb tots els pobles que ho vulgueu fer. A veure, nosaltres no estem en contra, volem aquesta classe d'energia. El que passa és que, clar, també veiem una cosa, que ara ens volen massificar el poble, la comarca de plaques solars i molinets i fa tot este, que en veritat no són cap benefici pels municipis, sin embargo, això sí que és molt benefici pels municipis, i el que volem és actuar en aquesta classe d'actuacions. Moltes gràcies, president del Consell Comarcal de la Terra Alta, i també que vostè, que havia sigut també alcalde d'aquest municipi de Bot, i es coneix molt bé aquestes iniciatives i aquestes accions que es fan primerament en aquest municipi de Bot. Ara també volem parlar amb la consellera comarcal, de la Mar Martos, que ella, pel que fa més tècnicament, ens pot explicar com estarà finançada aquesta obra i també com anirà el desenvolupament del projecte. Primerament, estem parlant dels fons Next Generation, veritat? Sí, sí, és així. Pues, bueno, el cost d'aquesta obra és de 46.900 euros. El 85% està finançat per la Unió Europea dintre del programa Next Generation en el marc del 25.000. En aquesta obra el que pretenem és que l'energia que implantessin fotovoltaica, en el cas del municipi de Bot com el municipi de Vilalba, se fa a les teulades de titularitat municipal. En això aconseguim que no es continuï trinxant el nostre territori i, a més, que la gent que en surti beneficiada és la gent de la comarca de la Terra Alta, en aquest cas dels municipis de Bot i de Vilalba dels Arcs, ja que la factura anual del cost elèctric de l'Ajuntament se preveu que se reduirà en un 80%. Un 80%. Entenc que amb aquestes xifres als municipis la rebuda, clar, és positiva. Sí, des del Consell estem molt contents de poder portar aquest projecte a terme en aquesta comarca. El municipi de Bot i el municipi de Vilalba, en aquest cas, faran una miqueta de prova pilot, i el que pretenem nosaltres és que la resta de municipis també s'hi vulguin adherir. Moltes gràcies, consellera comarcal Mar Martos, i hem conegut una d'aquestes iniciatives de sostenibilitat energètica que s'estan fent aquí a la comarca de la Terra Alta. Ara estem a Bot i també a Vilalba dels Arcs, i es pretén que s'estengui a les restes de municipis d'aquí, d'aquesta comarca.
Iniciatives sostenibles que en aquests temps que corren sempre són benvingudes. Avui ho hem viscut des de Bot. Gràcies.